Durant 3 dies al Congrés B Digital es presenten les aplicacions per telèfon intel·ligent més punteres. És la 4a vegada que s'organitza aquesta trobada en un sector que ha trobat en la salut una bona finestra on desplegar-se. Amb un telèfon intel·ligent, aquesta aplicació permet submergir els pacients en les seves fòbies, por a les aranyes o por a les agulles. Amb aquest altre accessori podem tenir la sensació d'estar dins d'un avió. A través de la realitat virtual s'enfronten les pors com a primer pas per superar-les. Ofrecemos una herramienta a los psicólogos para que incorporen nuevas tecnologías en su consulta y mejoren sus terapias. La salut és un camp en el que les aplicacions tenen molt recorregut. El 70% de les urgències pediàtriques, diu el creador d'aquesta app, són precipitades i responen a la desconeixença. L'aplicació compta amb la col·laboració de pediatres de Sant Joan de Déu. Pot ajudar els pares de nadons de 0 a 1 anys a identificar la gravetat dels símptomes per saber com actuar. Nosotros no decimos, no, tu hijo tiene... No. Simplemente hace esto si nos dices que tiene estos dos síntomas, porque el diagnóstico consideramos que es el médico quien tiene que hacerlo. Aquest joc permet aconseguir entrades per anar al cinema, un model de negoci col·laboratiu, i és que les apps també obren oportunitats a la publicitat. Los usuarios de aplicaciones de mobile acceden al mundo del cine y los del mundo del cine utilizan las herramientas del mundo mobile. Entonces hay un cruce de dos sectores que es interesante. El següent pas, explica, és explotar la publicitat sense que sigui invasiva.